la festa major de Gavà també es va celebrar ahir a la platja a l'estil d'una autèntica revetlla. Els encarregats de portar la música fins a aquest punt de la ciutat va ser l'orquestra Tela Marinera, un grup musical d'estil internacional però amb arrels gavanenques que tot just està celebrant el seu 30è aniversari. L'orquestra va néixer un dia de Sant Joan de l'any 1979, bueno, va néixer, va fer el primer bolo a Barcelona, al barri del Bon Pastor. Al principi estava a Barcelona, però el segon o tercer any ja vam estar aquí a Gavà, i vam contactar amb gent de Gavà, i ara doncs, pràcticament tots vivim entre Gavà i Viladecans. Bueno, hi ha el Litus que viu a Barcelona, però la majoria estem aquí a Gavà. D'entrada el que fem és música de ball, ho fem perquè tota la gent pues, pugui ballar, sobretot a balls de festa major o adreçats també a gent que faci balls de saló, no? Fem des de xatxes, pas dobles, rumbes, boleros, una miqueta de tot. O sigui, ens hem especialitzat, diguéssim, en aquest tipus de festa major, no? I ens ho passem bé nosaltres i esperem que la gent també s'ho passi molt bé. Que vingui, que disfruti, com deia el Sebas, diu que tothom que ve i vol ballar s'ho passa pipa. I com a parèntesi entre cançó i cançó, el tradicional castell de focs d'artifici, al que van acudir un gran nombre de gavanencs i gavanenques. Un espectacle pirotècnic excepcional dut a terme en un marc incomparable de la nostra ciutat.